gràcies per haver assistit aquí a la presentació de la quarta edició del Terres Travel Festival, una edició que se consolida i que creix en número de participants i també de països participants. Com bé sabeu, el Terres Travel Festival és l'únic festival de fils turístics d'aquí de l'estat espanyol i també forma part del circuit de festivals internacionals del món. Per tant, és un event que ens permetrà projectar a Tortosa a nivell nacional i internacional. Com bé sabeu, el Terres Travel Festival naix en la vocació de poder promoure el turisme en entorns naturals i també promoure el desenvolupament d'espais sostenibles. No és casualitat que s'organitza aquí a Tortosa i a les Terres de l'Ebre, perquè, com bé sabeu, tenim dos parcs naturals, també tenim un patrimoni territorial que forma part de la reserva de la biosfera i també, com bé sabeu, és un actiu importantíssim el sector turístic aquí a la nostra ciutat. Sabem de la complexitat que està passant en aquests moments el sector turístic i crec que des de l'Ajuntament de Tortosa han cregut oportú poder donar recolzament a aquest sector per afrontar una nova realitat que es presentarà una vegada que vingui aquesta pandèmia. Com us deia abans, un festival consolidat en la participació de 150 films i també en la participació de 34 països, cosa que fa que encara se projecte internacionalment més de lo que ens pensàvem o d'edicions anteriors. Sí que també m'agradaria enfatitzar la presentació de l'event que tindrà lloc este dissabte, una presentació que tindrà com a eix principal la projecció dels films guanyadors d'edicions anteriors de films turístics. Avui ens acompanya Santi Valldepérez i Jaume Martí de la cooperativa agrícola Sant Josep de Bot i Santi Valldepérez, que és el director del Terres Travel Festival, que ens farà una petita presentació del programa i ens explicarà una miqueta més dades del festival. Santi, moltes gràcies. Bé, gràcies a tots i totes per vindre. Gràcies, Cisco, per la teva introducció. La veritat que aquesta edició és especial, no podem negar. Primer, és especial per un canvi de dates. Nosaltres estàvem acostumats a celebrar aquest festival al final del mes d'abril, a la primavera, i enguany, per les circumstàncies que tots sabem, ens hem desplaçat a nivell de calendari del setembre. Jo crec que és una data que és molt interessant, perquè, òbviament, també ens permetrà ensenyar el festival i ensenyar les Terres de l'Ebre a molta gent que estarà encara passant les seves vacances a les Terres de l'Ebre. Per tant, jo crec que en aquest sentit guanyem impuls i guanyem capacitat de projecció. I en segon lloc, això ens permet, aquesta situació, obrir encara més el festival a la ciutadania, que com sabeu és una de les nostres ambicions des del principi d'aquest projecte. Nosaltres, com dic moltes vegades, obrim una finestra al món des de Tortosa, des de les Terres de l'Ebre, i la veritat que estem molt agraïts enguany de poder-ho tornar a fer i, com comentava ara el regidor de Turisme de l'Ajuntament de Tortosa, amb més impuls que mai, amb més pel·lícules que mai a la competició oficial, 44 documentals, 105 films turístics, i en la sensació de que, tot i les dificultats, serà un èxit aquesta edició. Enguany fem una sèrie d'activitats, una sèrie de projeccions prefestival i en aquest sentit aquest dissabte farem, jo crec que la més significativa de totes, aquí al Paró de Tortosa, una projecció d'alguns dels films guanyadors de les edicions passades, films que posen l'èmfasi en el turisme gastronòmic, en l'enoturisme, i que acompanyarem també d'un tas de vins servit per un dels nostres patrocinadors que des del principi ha confiat en el nostre projecte, que està al nostre costat i nosaltres estem molt agraïts i molt orgullosos d'això, que és l'agrícola Sant Josep. Jo, per la meva part, m'agradaria destacar una cosa per a nosaltres molt important, i és que enguany Tortosa és l'eix principal del festival, com des del principi ha sigut el pal de palla d'aquest festival, i també obrim les projeccions a altres entorns del nostre territori, a Ciutat d'Amposta, Mont Natura, Delta de l'Ebre, altres ambients en els quals podrem dur a terme aquestes projeccions i atansar el festival també a la ciutadania de les Terres de l'Ebre. Agrair una vegada més el suport de totes les institucions i empreses que ens donen suport i els col·laboradors.
gent que desinteressadament ens dona suport al festival. Fins a una vintena d'entitats i festivals d'arreu del món ens donen suport. I també totes aquelles persones que des de fa dies han contactat amb nosaltres per voler ser voluntaris i voluntàries del festival. Això per a nosaltres és un gran orgull, una gran satisfacció i ens fa pensar que aquest festival per tot plegat serà un èxit. I ara, sense més, m'agradaria donar la paraula a Jaume Martí perquè pugui també fer 5 cèntims de l'acte d'aquest dissabte. Gràcies, bon dia. Nosaltres estem apoyant lo Terres des del minut zero, crec, perquè es forma part de l'estratègia de la nostra cooperativa destinar una part dels recursos que fem servir per promocionar els vins a la cultura del territori. En la línia d'atensar el festival a la gent, no? A la ciutadania, crec que el tast de vins d'este dissabte ofereix un reclam, no? Més que complete la ja atractiva projecció de films guanyadors, posar-hi el vi crec que pot engrescar a gent del carrer a gaudir del que és el festival i crec que, en definitiva, tots busquem una mica aixecar el llistó, transformar les coses i la gent que fem vi també necessitem aquesta transformació i, sense dubte, Terres és un aparador fantàstic de la transformació que necessita el turisme i moltes altres coses per a tirar endavant, sobretot en aquests temps d'incertesa. Gràcies. I la resta del teu de Tortosa? Està lluït. No, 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 no,